Aquí al Districte Jove de Terrassa oferim tot tipus d'activitats. Som un projecte que principalment ofereix acompanyament socioeducatiu a persones joves entre 12 i 25 anys i durant el curs oferim diferents activitats com l'espai estudi que li diem, que vindria a ser com un tipus de reforç escolar. Tenim l'espai impuls, que va més per un acompanyament individual. Tenim espai trobada, que és un dia a la setmana on nosaltres obrim l'espai i els joves el poden utilitzar com volen. Aquí a la Casa Bauman el que normalment fem són activitats que són temes socials i avui, per exemple, fem servir la intel·ligència artificial, que en aquest cas hem fet servir les ulleres aquestes 3D, hem vist com viuen les víctimes, micromachismes, nòvios que insulten a les seves nòvies o els diuen «Ai, no et pots fer això», sexting també hem vist avui, que no se'n parla tant. Participa a les activitats del Districte Jove de Terrassa. Activa!